abans de res, moltíssimes gràcies per l'entrevista i ara anem a preguntar-li algunes coses sobre Campanar. Molt bé, a vosaltres per vindre. Com era Campanar quan eres jove? Mira, quan jo era jove, bé, quan jo era xicoteta, era molt distint a com és ara, però jo no vivia, he de dir que jo no vivia al poble, sinó que vivia al Pouet, que és una partida que hi ha on ara és on està el nou campanar. Però realment això es diu la partida del Pouet. I allò eren tot camps, així és que jo vivia envoltada d'horta i en una alqueria. Hi havia col·legis o instituts? Sí, allí està Ballester, l'escola de Ginés de los Ríos, i després està l'institut ja en el poble de Campanar, que és on jo vaig fer l'educació secundària. Quins comerços recordes? Comerços. No hi havia massa, però ja perquè vos dic que vivia a l'horta. Aleshores, nosaltres ens desplaçàvem una miqueta caminant fins al que anomenàvem les finquetes del Pouet. Quins comerços recordes? Quan jo era xicoteta, els comerços que recorde, alguns existissin ara i d'altres ja no. Estaven en les anomenades per nosaltres finquetes del Pouet. Nosaltres anàvem caminant per l'horta i a 5 minuts teníem allí els comerços. I quins comerços eren? Doncs els que jo recorde són dos bars que encara continuen, que són el bar Loli i el bar El Faraón. Després hi havia una verduleria, però ahir nosaltres en realitat no anàvem massa perquè sempre hem tingut molts productes del camp. I hi havia dos forns que en realitat eren despatxos de forns de Campanar i nosaltres anàvem a comprar a un, el despatx ara ja crec que no existeix, que es deia el Forn de Dalt, que és de Campanar. Saps qui els regentava? Doncs gent del poble. Ara mateix no me'n recorde del nom, però era del Forn de Dalt. Com eren els carrers? Els carrers en el camp, doncs quan jo era xicoteta eren de terra i els varen asfaltar quan tenia més o menys la vostra edat, uns 15, quan vaig anar a viure allí de continu. I nosaltres anàvem caminant per les sendes, jo me'n recordo d'anar a la vostra edat a l'institut i no hi havia manera d'arribar en les sabates netes. Era impossible. Havia enllumenat? Sí que hi havia, però molt poquet. Hi havia un post des de la llum d'estos de fusta en un llum i ja està. I clavegueram? Clavegueram no. Clavegueram al principi, quan jo era xicoteta, no hi havia clavegueram. Tenien les cases un pou sego, i tampoc hi havia contenidors. Hi havia sèquies? Sèquies sí. Allí a la partida del Pouet n'hi havia dues. Una és la sèquia de Rascanya, que és la que va baixant i passa per el carrer que s'anomena Rascanya, al poble de Campanar, i després estava la sèquia de Tormos, que era més xicoteta, passava per la part de dalt, ja paral·lela al riu, i després feia braços. Hi havia un dels braços que passava just per davant de ma casa, pel costat lateral de ma casa. I quan jo era xicoteta passava descoberta, així que les dones eixien a escurar els plats a la sèquia i també alguna vegada a llevar la roba. I a nosaltres, els xiquets, ens agradava saltar d'una banda a l'altra. I ara ja passa tapada. Amb qui vivies? Jo vivia amb la meva família directa, que són els meus pares, el meu germà i la meva iaia. Vivíem en l'Alqueria del Rei. I mireu, això és el que jo veia quan m'assomava a la finestra. La finestra de la meva habitació donava a aquesta zona on estan treballant, fent garbetes de cebes, els germans de la meva iaia, que són, a veure, que es veig bé, el tio Enrique, el tio Pepico, la tia Maria és la cunyada de la meva iaia i després així tenim la Amparint la Paternera, que és la germana de la tia Maria, i altres familiars, i tots contribuïen a les feines del camp. Així és que són la meva família realment, i després hi havia altra gent que no és la meva família però biològica, però la zona del Pouet estava tota poblada per gent d'aquesta que dius la teva família afectiva, que no són els teus tios però com si ho foren, o no són els teus iaios però com si ho foren. I allí vivíem en família, tots, com en un poble. Mireu, i aquest és un molí especialment important,
La imatge és com és, està en un estat lamentable, la veritat. Però he de dir-vos que nosaltres ens hem enterat, gràcies a un historiador que es diu Eduard Pérez, que en aquest molí hi ha un quadre del segle XVII que reprodueix la batalla de Salses i és patrimoni cultural. Aleshores es va fer una còpia i actualment es conserva la còpia en el Museu Militar de València. I l'original està ahí perquè és un fresc pintat així a la paret i esperem algun dia que es puga restaurar i que tots vosaltres pugueu visitar-lo també. I què més fèieu en les festes? Mira, doncs el dissabte fèiem altres actes, alguns dedicats als xiquets. Per exemple, la xocolata, la xocolata era per a tot el poble, però hi havia la cavalcada de disfresses i ahir els xiquets ens agradava de disfressar-nos i anàvem en unes carrosses tirant confeti, tirant caramels, i els que no s'havien disfressat, doncs els arreplegaven. I després, per la nit del dissabte, ja es feia sempre l'espectacle de varietets en què es convidava, en realitat és com passa en molts dels pobles actualment. Eixia una folclòrica, un mago, hi havia també una figura així com que era la primera de